Aquest és el millor pastís de formatge català 2023. Hem anat a tastar-lo amb la gent de Time Out i us avanço que està bestial. A més, ens deixen entrar a l'obrador per veure com el fan. Molt de formatge, nata, ous ecològics, mascarpone i més formatge. Quan arriba aquesta textura ja està llest per posar el motlle i entrar al forn. I en surt amb aquest moviment tan sexy que et deixa completament hipnotitzat. Cada pastís pesa aproximadament 1,2 kg i et costarà 35 euros. Però també el pots comprar per porcions, que et costaran 4,50. La caixa ja t'avisa que el contingut pot ser addictiu i t'he de dir que realment ho és. El lloc es diu Pastisseria Sant Lleí i està a Sant Antoni de Vilamajor, però tenen dos punts més de venda, Cardedeu i Reus. I ens veiem al proper vídeo!